Què? Ah, 1, 2, 3, 4, se sent bé? Sí? Què de tal, Laura? Ja. No, no, eleccions. He dit eleccions. Esteu a punt? Ens aviseu quan estigueu a punt. Sí? Perfecte. Hem viscut una setmana molt complicada. La sentència ha generat, com a mínim, dos grans problemes. Un problema polític de grans dimensions que els partits espanyols volen minimitzar i que nosaltres ja havíem anunciat i predit, perquè la injustícia i la presó no són mai la solució. Però també ha comportat de retruc o a posteriori de les grans mobilitzacions socials un problema d'ordre públic que tampoc no volem minimitzar. Som al recinte de l'Hospital de Sant Pau i només podem començar aquestes paraules expressant la nostra preocupació per les persones ferides, ingressades, 19 ingressos hospitalaris fins ahir a la nit, almenys un d'ells molt greu, 4 persones amb lesions oculars i pèrdua d'ulls i altres també amb lesions testiculars. 579 persones han estat ateses pel SEM des de dilluns, 451 a Barcelona, 115 a l'aeroport, 11 a Tarragona, 36 a Lleida, 38 a Girona i 29 a les comarques centrals. Un nombre de xifres que, a més, també no sabem si és possible d'obtenir, que han estat atesos per la feina valuosíssima que fan Sanitaris per la República i des d'aquí volem reconèixer-ho. Sí, Sanitaris per la República, els de l'1 d'octubre, que malauradament han hagut de tornar a fer la mateixa feina que llavors als carrers de les nostres ciutats i davant d'uniformes policials. Primer de tot, doncs, preocupació, suport i empatia total amb els ferits d'aquests dies. I després, també, exigència de responsabilitat i justícia. Per això hem demanat ja explicacions i farem tot el possible perquè es penalitzin els responsables de les accions que hem vist i que no podem fer veure que no hem vist. Perquè és evident que la policia ha de detenir els delinqüents i els vàndals, que també hi són i els hem vist, i que ho ha de fer ajustant-se als protocols establerts i a la deontologia professional. I tanmateix hem vist actuacions
indecents, vergonyoses i indignes d'un cos policial envers persones, joves i grans, asseguts, desarmats, fent la seva feina com a professionals periodistes i pacífics. Nosotros somos los garantes del orden y de la libertad, por eso el Estado nos otorga el monopolio de la violencia, para utilizarla como último recurso en la protección de esa libertad. Protegemos el orden público, no lo alteramos. Soy policía, pero las actuaciones de mis compañeros desde el 1 de octubre me hacen sentir una terrible pena y vergüenza, en lo profesional y en lo personal. Es necesario que como colectivo recapacitemos. Somos personas al servicio de personas. Debemos denunciar lo que es profesionalmente impúdico, inmoral, deshonesto e indecente. Es nuestra obligación como individuos, es nuestro deber como profesionales. Ho deia ahir Enric Cantín a Twitter. Ho deia un policia, no ho diem nosaltres, ho diu un policia. La violència policial és la més greu, perquè a un policia li correspon vetllar per la ciutadania, no atacar-la. I hem volgut començar agafant el toro per les banyes, perquè les persones que em coneixen, a més, saben que, com aquests dies està dient el president Torra citant a Václav Havel, m'agrada viure en la veritat. Dient la veritat em sento lliure i em costa molt acceptar haver d'estar sotmesa a cap altre designi que no sigui aquest, viure en la veritat. I per poder-hi viure, cal dir-la. Veníem de viure un idili amb la nostra policia després dels atemptats del 17 d'agost i fins i tot de l'1 d'octubre, on va ser la policia més efectiva des d'un punt de vista de complir el mandat judicial, però que va protegir la seva gent. I és un cos, el dels Mossos d'Esquadra, que ha patit i pateix la repressió de l'Estat. Té més de 70 encausats, inclòs el seu cap, el major Trapero, a l'Audiència Nacional, i ho sabem. Però volem poder tornar a sentir-nos orgullosos, perquè ens defensa i no perquè alguns dels seus elements ens ataquen. La reflexió d'Enric Cantín, de David Torrents o altres professionals haurien de ser prou eloqüents en aquest sentit. Les mobilitzacions, totes, són un clam de protesta contra la injustícia, però també ens interpel·len fortament. La gent exigeix a l'Estat que aturi la repressió, però també ens exigeix a nosaltres que espavilem. Nosaltres també protestem, però hem d'agafar la iniciativa, perquè si la política no dona solucions, la gent busca altres camins i alguns poden creure que la violència és una drecera que no compartim. Hi ha una frase històrica pronunciada l'any 62 per el president dels Estats Units, John Fitzgerald Kennedy, quan va proclamar enmig de la revolta pels drets humans i la igualtat que estava sacsejant el seu país. Va dir Kennedy: aquells que fan impossible una revolució pacífica fan inevitable la revolució violenta. Nosaltres no la volem violenta, la nostra revolució. Amb tot, els nostres joves, que han vist com la sentència els roba un futur de drets i llibertats, han mostrat la seva ira davant de la sentència i ho han fet amb mobilització als carrers de dia, però també ho estan fent amb resistència de nit, després de viure uns excessos policials que són inadmissibles. No podem protestar contra la repressió de l'Estat i no tallar d'arrel la nostra. Per això sentíem la necessitat de dir-ho avui per començar. Però també volem dir més coses, perquè tenim adversaris polítics, encara que ells ens consideren enemics perquè ens volen a la presó, que estan instal·lats en la mentida i en la manipulació sistemàtiques. A aquests només els diem que no ens torçaran, que ens mantenim tossudament alçats. I també tenim adversaris polítics que es troben a gust en les mitges veritats, en les mitges mentides, al mig de tot, i no valen les equidistàncies en moments com aquest. O es defensa la democràcia o no es defensa, o es defensen els drets humans o no es defensen, amb totes les conseqüències, quan et van a favor i quan et van en contra. Per això nosaltres direm la veritat, perquè ara com mai necessitem dir-nos la veritat. La gent necessita sentir-nos dir la veritat, la que ens fa somriure i la que ens incomoda, però la veritat. Per això no permetrem que ens diguin tots sou iguals, perquè no tots som iguals. I per dir la veritat hem de dir i acceptar que no hi ha hagut una resposta institucional a la sentència perquè alguns no l'han volgut.
perquè per nosaltres el que importava era que la resposta fos unitària, però potser hi havia altres persones assegudes a la taula que tenien altres prioritats. Aquesta és la veritat, i no és just que qui boicoteja una resposta conjunta a la sentència s'aprofiti de la manca d'unitat. No és just. Aquesta és la veritat i volem dir-la. Per això, quan diem que diem la veritat, diem que la veritat és que el president Puigdemont i el president Torra són els líders polítics que han deixat clar que no tenen por a jugar-s'ho tot, absolutament tot. Tenen una visió completa de país i per això estem sols defensant-los, perquè n'hi ha que potser temen les seves conviccions i de retruc ens temen a tots nosaltres. Les victòries del president Puigdemont són victòries de tots els exiliats contra l'estat espanyol i continua ferm, plantant cara, dient-nos que persistim i que guanyarem, una màxima que ell encarna com ningú. I la veritat és que el 30 de gener els diputats de Junts per Catalunya hauríem investit el president Puigdemont. I segurament ja ho intuíem, que seria un error donar suport a un govern efectiu, però hi vam ser perquè era l'únic espai que garantia la unitat de l'independentisme. La veritat és que la principal violència que hem patit i viscut a Catalunya és la violència policial i no dubtarem a condemnar-la, perquè l'independentisme és un moviment cívic, no violent i democràtic. La veritat és també que la Guàrdia Civil i la Policia Nacional no compleixen ni les normes ni els protocols que la societat catalana, a través del seu Parlament, exigeix a la policia. Unes normes i uns protocols que exigim amb la mateixa contundència als Mossos d'Esquadra. I la veritat és que Pedro Sánchez continua sense entendre res. Al·ludeix a afrontar el repte polític i envia Marlaska a Catalunya com si el problema fos només d'ordre públic. Senyor Sánchez, li exigim fer política. La política és l'art del possible, però també de l'impossible, i per això li exigim que segui amb nosaltres a una taula de negociació. La veritat és que Pedro Sánchez es pensa que el diàleg consisteix a voler dir que vols dialogar. I el diàleg consisteix a seure's a parlar, sobretot amb els qui no pensen com tu. Jo ja he parlat dues vegades amb el rei i cap vegada amb ell, que no es vol reunir amb nosaltres, que quan el truca el president de la Generalitat sempre té el mòbil apagat o fora de cobertura. Pedro Sánchez ja presumia de no voler-se reunir amb Junts per Catalunya quan presumptament intentava negociar la seva investidura. La veritat és que ni vol, ni sap, ni pot dialogar amb el president Torra, perquè ni vol, ni sap, ni pot dir què pensa fer per resoldre el problema polític més important de la història recent d'Espanya. La veritat és que Pedro Sánchez és un president en funcions i després de la sentència, Espanya és una democràcia en funcions, per no dir que és una democràcia en defunció. I demanar-li al president Torra que condemni la violència sense excuses ni pal·liatius és posar excuses i pal·liatius a parlar amb el president Torra, que ha condemnat sempre la violència. Deixi de posar excuses de mal governant, senyor Sánchez, perquè la veritat és que no vol parlar amb el president Torra perquè no té ni la més remota idea de què li dirà quan el president li pregunti què pensa fer amb el més de 2 milions de catalans que volem marxar d'Espanya, a part d'amenaçar-nos i reprimir-nos. La trista veritat és que Pedro Sánchez no es vol reunir amb el president de la Generalitat perquè pensa més en les eleccions que en les solucions. I volem posar èmfasi en allò que ens enorgulleix, en allò que ens representa, en allò que ens dona força. Les marxes per la llibertat han estat la millor mostra d'allò que va expressar el president Torra en seu parlamentària, que aquest país està llest i a punt per exercir tantes vegades com calgui el dret a l'autodeterminació, que no necessitem el permís de ningú, però sí necessitem l'empenta de tothom. I tenim país i tenim empenta. Ara falten els polítics, pensa molta gent, i nosaltres hi som. I la veritat és que no hem estat mai disposats a seure en una taula de negociació
No hem deixat mai d'estar disposats a seure en una taula de negociació per trobar una solució política a un problema polític. Per això només podrem dir sí a un president espanyol que respecti la democràcia i els nostres anhels de llibertat. La veritat és que això va d'alliberar els nostres companys i companyes empresonats per les seves idees. Això va també del retorn dels exiliats i això va de permetre l'exercici del dret a l'autodeterminació, perquè això va de democràcia. I nosaltres hem vingut a dir la veritat. La veritat és també, quina és l'expressió que va fer servir Alfonso Guerra, que van cepillar-se, no?, l'Estatut. La veritat és que ens van perseguir pel 9-N i que ens van voler controlar a cop de porra o a cop de toga per l'1 d'octubre. I ara ens segueixen atonyinant, ens detenen, ens acusen de violents o de terroristes, però nosaltres som pacífics i demòcrates. I la democràcia és votar i respectar el resultat a les urnes. Per això nosaltres respectarem els nostres votants i cap vot serà a canvi de res i molt menys per regalar-lo a qui està causant tot això. La veritat és que ens volen desunits, però no ho aconseguiran, perquè Junts per Catalunya som tota aquesta gent. Sumem sigles, sumem persones, i persones que vinguin d'on vinguin tenen un objectiu clar. Des de la no violència, des de la democràcia, treballarem per fer efectiva la independència de Catalunya. Moltes gràcies.
Gràcies.